permetreu que comenci amb uns agraïments. En primer lloc a tots els assistents per venir a convoiar-nos en aquest acte d'avui. El molt honorable senyor Rigol, el senyor alcalde, el senyor Morrau, a les forces polítiques que han fet possible aquest projecte i sobretot a les entitats que s'han adherit al Pacte Local pel Dret a Decidir i també a les que ho faran properament. Estem vivint un temps de conflicte al voltant del dret a decidir. El conflicte democràtic en principi és sa, és bo, és fins i tot necessari per avançar en una societat democràtica. Però en aquest conflicte, concretament, no tothom respecta els principis democràtics. El dret a l'autodeterminació dels pobles, allò que hem convingut a dir-ne el dret a decidir, és un dret tan elemental, tan absolutament bàsic, que a l'Europa del segle XXI doncs no és possible oposar-s'hi des de cap posició política que vulgui o que pretengui ser homologada com a democràtica. Per tant, l'Estat espanyol no ens pot negar obertament el dret a decidir. I per disfressar-se de democràcia davant el concert de les nacions, l'Estat espanyol recorre a negar la major. És a dir, negar directament la nostra existència per no haver de reconèixer el nostre dret a decidir lliurement el nostre futur. Malgrat una història mil·lenària, una llengua pròpia, un dret civil propi, una estructura social i econòmica diferenciada, malgrat unes institucions polítiques pròpies i, sobretot, una voluntat manifestada al llarg de segles de mantenir la pròpia identitat, aspectes que clarament avalen la realitat nacional de Catalunya, l'Estat ens nega la condició de poble, de subjecte polític. Ens nega la condició nacional de catalans. Ser catalans seria només, segons aquesta folclòrica visió, doncs, la nostra manera de ser espanyols. De la mateixa manera que nosaltres podem entendre que ser maresmencs és la nostra manera de ser catalans. Per tant, respecte de la consulta del 9 de novembre, només hi caben dues posicions d'entrada, entenc. En una banda hi trobareu els demòcrates favorables a la seva celebració, tant si volen votar per la independència com si volen votar per quedar-se dins d'Espanya. A l'altra banda hi trobareu aquells que us neguen fins i tot l'existència, que és la manera de negar-nos qualsevol dret col·lectiu. Això fa que els que treballem pel dret a decidir no ho fem únicament per l'exercici pràctic de l'autodeterminació, sinó que ja ho fem en defensa del simple reconeixement de la nació catalana. Fer el joc a l'Estat espanyol, insinuant que aquest, a través dels seus tribunals, té el dret o la legitimitat necessàries per impedir-nos votar, significa acceptar el relat espanyol que ens nega la nostra condició nacional i ens residualitza a un simple element, diguem-ne, que folclòric, de la rica varietat regional espanyola, proverbial d'altra banda. El nostre dret a l'autodeterminació no està sotmès ni a condicions ni admet cap tutela. Jo no puc parlar per tothom, és clar, però jo estic segur que una majoria de catalans ni necessitem el permís de cap tribunal espanyol ni acceptarem com a legítim cap marc legal que no es derivi de les institucions que ens representen democràticament. Ningú té dret, per molts tribunals de què disposi, de seguir mantenint emmordassats els catalans. Visca la democràcia i visca Catalunya. Visca.